Hola a tothom, benvinguts a un nou vídeo de profedecatalà.com. Avui explicarem la diferència entre tres paraules que aparentment volen dir el mateix, però tenen significats diferents. Alçària, alçada i altura. Comencem! Alçada, alçària o altura, les tres són correctes, però no volen dir el mateix. El problema és que, si pensam en castellà, totes tres ens recorden a la paraula altura. I aquí és on comencen els errors. Anem a veure quina diferència hi ha realment entre elles i com no tornar-te a equivocar. Comencem per alçària. Aquesta paraula fa referència a la dimensió vertical d'una cosa. Parlem de l'alçada total d'un objecte i s'utilitza sobretot per parlar d'edificis, muntanyes, parets, arbres o objectes en general. Exemples: l'Everest té una alçària de 8.848 metres. O bé, l'edifici té una alçària impressionant. O la paret no té gaire alçària. La idea clau per no equivocar-te és: quan mesura una cosa en vertical, parlarem d'alçària. La següent paraula és alçada. Té pràcticament el mateix significat que alçària, però s'utilitza sobretot per parlar de persones i animals. És la paraula més habitual per parlar de la talla que fan. Per exemple, en Carles fa 1,75 m d'alçada. O aquest jugador té molta alçada. O també podríem dir el nen ha guanyat alçada. La idea clau per no equivocar-te és quan mesurem una persona o un animal. I finalment, la darrera és altura. No parla de quan mesura, sinó de la distància vertical entre dos punts. Sempre hi ha un punt d'origen i un punt final. I sovint respon a la pregunta des d'on i fins a on? Per exemple, el quadre és a una altura d'1,5 metres del terra. O bé, va caure des d'una altura de 8 metres. O també podríem dir, el balcó és a molta altura. La idea clau per tenir-ho clar és la distància vertical, no la mida total. Ara, si t'ha agradat, pots entrar a profedecatalà.com on t'ensenyarem molts més exercicis per aprendre català al teu ritme. Ens veiem a dins. Adeu!